Ja han passat 3 anys d'aquestes imatges. Era el 21 de desembre de 2015 quan prop de 1.500 clients de la cooperativa de Cambrils descobrien que els seus estalvis quedaven bloquejats per la fallida de la secció de crèdit de l'entitat. Això es traduïa en 32 milions d'euros. A partir d'aquí, per aconseguir recuperar els diners, es va aprovar un pla de viabilitat que en l'actualitat s'ha executat en un 56%. Per tant, els afectats han cobrat un total de 18 milions d'euros. El 44% restant es farà efectiu en els propers 13 anys. Els afectats ja han cobrat la part corresponent a la quota de 2018. En termes judicials, la plataforma d'afectats de la fallida de la secció de crèdit va presentar-se com a acusació particular. Entre febrer i març de 2019, està previst que s'acabi la instrucció del cas, declarat causa complexa, malgrat que en aquests moments es troba encallat per culpa de la designació d'un nou pèrit comptable que ha d'encarregar-se d'un informe sobre la cooperativa. El jutjat ha anat traslladant l'encàrrec a diferents pèrits dels que té, és a dir, en el llistat de persones que s'ofereixen a aquest tipus de feines pericials. La meva informació és de fa uns 10 dies així, però fins ara no s'ha aconseguit que hi hagi un pèrit que es faci càrrec de tota aquesta feina. Aquesta setmana, més concretament aquest dijous, està previst que el Consell Rector de la cooperativa tanqui els comptes de 2016 i aprovi els de 2017, que dependen encara saber quina és la ràtio d'endeutament i el de solvència de l'entitat, unes dades que en part són confidencials. D'altra banda, l'inici de les negociacions entre l'Ajuntament i la cooperativa per la possible compra del celler es veu amb bons ulls des de la plataforma d'afectats. Tard o d'hora s'haurà de vendre patrimoni. El celler és un actiu més, excepte aquells actius que estan específicament vinculats, necessàriament vinculats a l'activitat de la cooperativa, les naus industrials, pròpiament el que físicament entenem per cooperativa, tota la resta d'actius de la cooperativa són susceptibles de ser venuts i de ser convertits en caix per complir obligacions, entre elles, el que a nosaltres ens interessa, el pagament de les anualitats. Paral·lelament, aquest mitjà de comunicació ha intentat contactar amb els representants de la cooperativa per fer balanç sobre aquests 3 anys, malgrat que aquests han declinat l'oferta en fer declaracions sobre aquesta qüestió.